la Porca de Sant Antoni. Hem de dir que la Porca de Sant Antoni, encara estàs casada, entenc, eh, Porca? Estàs casada oficialment encara? No? Però no et vas casar el 2009 amb el Brolla, amb el Port Senglar dels Diables de Cambrils? Sí, val, val, sí, i seguiu junts, diguéssim, eh? Sí, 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 val, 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 val. Per tant, aquesta Porca de Sant Antoni que des del 2009 doncs va establir relació formal amb la gent de Cambrils, de fet ara tenim a dinar amb els sogres, diguéssim, se'n va ara tot d'una quan acabi d'aquí, se'n va fer un dinar amb els sogres, casada amb el Brolla, que és el Port Senglar dels Diables de Cambrils. Amics i amigues, serà ballada pels seus portadors, que són membres de la colla de diables del barri i acostuma a anar acompanyat pel seu grup de tabals, la gent de tabalers toca el dos. Senyores i senyors, el Ball de la Porca! Toca el dos, els Diables de Sant Antoni, la Porca ballant, l'escenari ple de ritme, a l'aplaudiment de tothom, ens posem drets, que no ens costi, l'ovació llarga, ha tornat la cultura tradicional i popular als carrers de Sant Antoni. No hi ha Cercavila, però hi ha lluïment, un aplaudiment a tot el col·lectiu, a totes les persones que no han deixat de treballar, d'assajar, de creure, d'il·lusionar-se. Avui tornem a sortir al carrer i el 17 de gener de l'any que ve tornarem amb Cercavila. Gràcies, Porca! Gràcies, Diables de Sant Antoni! Gràcies, Toca el Dos! Gràcies, veïns i veïnes! Molt bé, clar que tocarem. Tenim un escenari que ens l'ha muntat al districte, tenim un equip de so, tenim els veïns, tenim la festa. Tocareu l'estona que cregueu necessària i una mica més. S'incorporen els petits, la Porca que es belluga. Estem encantats de tornar a rebre la percussió de la gent de Toca el Dos i també dels Trapelles. Sona així de bé i els hi fem de nou un fort aplaudiment, cuando quieran.
formació de gala, són la nostra vella, sonen els toc el dos, la porca. Us convidem a fer una altra peça, us convidem a seguir una mica més, tocant dalt de l'escenari, la festa major de Sant Antoni. Els veïns i veïnes, si no teniu el programa demà, per favor, feu-vos amb un, i si no, seguiu-nos a les xarxes. La festa major, 3 de juliol de l'any 2021. Bona i bonica. Un aplaudiment per tots els veïns de Sant Antoni. Visca la festa major. Així sona la percussió. Així sonen els diables de Sant Antoni. Més d'un any amb tota aquesta dificultat de sortir al carrer, sortim avui al carrer per primera vegada sense fer itinerància, fixes, però estem molt contents, amics i amigues trapelles que seguiu per molts anys, amics i amigues dels Diables de Sant Antoni a la percussió i els que feu la cremada, que serà, no serà correfoc, serà un lluïment, diguéssim també, un invent encara, esperant temps millors, que esperem que siguin el gener l'any que ve, que ha canviat la ubicació, m'heu dit, es fa a Florida Blanca amb Viladomat, i serà avui, demà, diumenge de la setmana que ve. No, avui a la ronda, a veure, alguna proposta, avui a la ronda hi ha un lluïment. Les correfoc avui a la ronda dels petits, el diumenge de la setmana que ve el lluïment, tot això el programa demà, hi ha algú que porti el programa demà avui aquí, doncs si no us el busqueu ràpidament, i això, si no aneu cap a casa d'hora, celebreu al carrer que estem fent la festa major de Sant Antoni. Gràcies a tothom, molt bona festa major. Així sona la nostra banda sonora particular, la gent de Xarango, em sembla que ho teníem punxat des de la llauna. Bona festa! Bona festa!